Olot ha rebut aquest migdia el conseller de Justícia de la Generalitat, Carles Mundó. La visita s'emmarca en l'objectiu de conèixer de primera mà els equipaments judicials de Catalunya i compartir experiències amb els seus treballadors. L'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, ha expressat els problemes que genera la rotació dels jutges titulars dels jutjats d'Olot. Quan marxa un jutge en ve un altre, ha de tornar a començar la instrucció, ha de tornar a començar el procés i això de vegades ens dificulta una mica el funcionament. Malauradament aquesta és una decisió que es pren en l'àmbit de competències de l'Estat. Benvinguts a les notícies. El conseller també ha desmentit avui que el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya vulgui tancar el Tribunal sobre Violència contra les Dones que hi ha a Olot. I la Generalitat ha fet coincidir en una sola setmana la presentació dels pressupostos amb la resolució de la convocatòria de subvencions del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. El govern atorgarà a Olot prop de 66.000 euros el 2016 i també el 2017 per a despeses de manteniment d'equipaments públics. El govern municipal, però, ha fet notar la poca inversió prevista a Olot als pressupostos. L'alcalde i el regidor de promoció s'han mostrat descontents perquè no s'han previst inversions per a la variant ni per l'escola d'art. Respecte al 6 de desembre, dia de la Constitució, l'equip de govern d'Olot seguirà les recomanacions de l'Associació de Municipis per la Independència. L'alcalde i els regidors treballaran i probablement a les 11 del matí sortiran davant l'Ajuntament on llegiran el manifest per mostrar que el dia de la Constitució tenen poc a celebrar. Més enllà d'això, l'alcalde afirma que no vol entrar en més embolics. Coromines es remet al Parlament de Catalunya, que és qui, ha dit, marca el ritme del procés. I ahir, coincidint amb el Dia Internacional de les Ciutats Educadores, va tenir lloc una de les trobades dels representants del Consell d'Infants d'Olot. Aquest any participen 675 alumnes en el segon any d'aquest òrgan de participació ciutadana. Els nens i nenes de 5è i 6è de primària de les escoles olotines debaten sobre la ciutat per tal d'arribar a propostes per millorar Olot. Olot ha rebut aquest migdia el conseller de Justícia de la Generalitat, Carles Mundó. La visita s'emmarca amb l'objectiu de conèixer de primera mà els equipaments judicials i compartir experiències amb els seus treballadors. L'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, ha expressat avui els problemes que genera la rotació del jutge titular en els tribunals olotins. El conseller de Justícia, Carles Mundó, ha arribat a Olot poc després de les 12 del migdia, visitant en primer lloc l'Ajuntament. Allà ha tingut una reunió curta amb l'alcalde Josep Maria Coromines, que l'ha emplaçat a resoldre la situació que viuen els jutjats de la ciutat, al voltant de la rotació contínua del jutge titular. Un problema que no pot resoldre la conselleria de forma directa, al no tenir competències sobre aquest fet. La rotació que tenim amb els jutges aquí a la nostra ciutat, que d'alguna manera doncs ens dificulta el funcionament normal. Quan marxa un jutge en ve un altre, ha de tornar a començar la instrucció, ha de tornar a començar el procés i això de vegades ens dificulta una mica el funcionament normal, i demanar-li que tant de bo trobéssim jutges que parlessin català i que es volguessin quedar-se aquí amb nosaltres. Malauradament aquesta és una decisió que es pren en l'àmbit de competències de l'Estat i per tant és una qüestió que ens preocupa i molt. Pensem que la gran mobilitat que hi ha de jutges en els jutjats del nostre país, que això afecta Olot i afecta a la majoria de partits judicials de Catalunya, és un dels factors que contribueix al millorable funcionament dels jutjats, perquè certament és una distorsió que no hi hagi continuïtat en la feina. El conseller de Justícia també ha expressat davant dels mitjans de comunicació la situació dels tribunals que tracten la violència sobre la dona. Darrerament s'havia especulat amb la intenció del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de tancar aquests jutjats, un escenari que el conseller desmenteix. Com que no hi havia cap acord, no és que ara prenguem un acord contrari, simplement confirmem que els jutjats de violència sobre les dones continuaran en el territori, perquè, sens dubte, el valor de la proximitat és un valor molt important, especialment en aquests temes. El conseller fa aquesta visita amb l'objectiu de conèixer els equipaments judicials de Catalunya i compartir experiències amb els treballadors. Després de la rebuda a l'Ajuntament, el conseller s'ha dirigit als jutjats d'Olot, que considera que gaudeix de bones condicions en equipament i personal.
Seguim parlant de la Generalitat perquè ahir va publicar la resolució de la convocatòria del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya corresponents a les anualitats del 2016 i el 2017. Olot rebrà prop de 66.000 euros a cadascuna d'aquestes anualitats per despeses de reparacions, manteniment i conservació d'infraestructures de titularitat públic. El Consell Comarcal, de la seva banda, rebrà més de 20.800 euros els propers dos anys pel mateix concepte. El govern atorgarà d'entrada el 50% de la subvenció i la resta es tramitarà un cop els ens locals hagin presentat la justificació de les despeses. Respecte dels pressupostos presentats pel vicepresident de la Generalitat, Oriol Junqueras, el govern municipal d'Olot ha fet notar la poca inversió prevista pel que fa a Olot i a la Garrotxa. La Generalitat ha fet coincidir la presentació dels pressupostos amb la resolució de la convocatòria de subvencions del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. El govern atorgarà a Olot prop de 66.000 euros el 2016 i el 2017 per despeses de manteniment d'equipaments públics. El govern municipal ha fet notar la poca inversió prevista a Olot als pressupostos. El regidor de promoció, Estanis Baireda, s'ha mostrat decepcionat perquè no s'han previst inversions per la variant ni per l'escola d'art. Constatar aquesta certa tristesa en veure que és un tema que doncs, no es té en compte en els pressupostos que ja dic, es van presentar. Constatar també la decepció perquè en l'escola d'art doncs, tampoc hi sigui, un tema que també nosaltres hem demanat i hem explicat a tot, tant a la consellera Rigau com a la consellera actual. Evidentment no ens en sentim gens satisfets ni gens orgullosos. Ja us anuncio que hi haurà notícies ben aviat des del punt de vista no econòmic que farà que avanci el tema de la variant i que doncs, hi haurà bones notícies. Però necessitem que els pressupostos d'alguna manera segueixin el ritme de la feina que també s'està fent al territori i que des del Departament de Territori s'està fent. L'equip de govern d'Olot insta els diputats garrotxins i gironins, així com els partits amb representació parlamentària, a ajudar el govern municipal a Olot a introduir esmenes als pressupostos que portin inversions per als projectes considerats importants a Olot durant el període de tramitació parlamentària. Avui l'alcalde d'Olot també ha anunciat el que l'equip de govern municipal ha decidit fer el 6 de desembre, dia de la Constitució. L'alcalde i els regidors treballaran i llegiran un manifest seguint els preceptes de l'Associació de Municipis per la Independència. L'equip de govern d'Olot seguirà les recomanacions de l'Associació de Municipis per la Independència sobre el 6 de desembre, dia de la Constitució. L'alcalde i els regidors treballaran i probablement a les 11 del matí sortiran a davant l'Ajuntament on llegiran el manifest per mostrar que el dia de la Constitució tenen poc a celebrar. On ho convidem doncs, a tots aquells ciutadans que s'hi vulguin sumar i ens hi vulguin acompanyar, doncs farem aquesta lectura pública. Prèviament, doncs hem quedat que farem una reunió entre consellers per parlar de diversos temes de ciutat, és a dir, durant el dematí nosaltres estarem treballant aquí i per tant com qualsevol dia, vull dir una mica en la línia del que diu l'AMI, no? Els regidors i l'alcalde treballen tots els dies de l'any, els 365 dies de l'any. Més enllà d'això, l'alcalde afirma que no vol entrar en més embolics. Coromines es remet al Parlament de Catalunya, que és qui ha dit marca el ritme del procés. Més enllà d'això, doncs, seria posar-nos amb determinats embolics, que crec que tampoc és necessari en aquest moment, perquè torno a repetir el que ja vaig dir al ple. Qui marca el ritme del procés, que és el més important que tenim sobre la taula, és el Parlament, són les decisions que es prenen des del Parlament de Catalunya, i nosaltres el que volem és col·laborar amb ells i no posar-hi cap mena d'entrebanc. I la portaveu de la CUP a l'Ajuntament d'Olot, Mireia Tresserres, ha estat aquesta setmana al programa Pentàgon d'Olot Televisió. La candidatura d'Unitat Popular creu que el procés participatiu per la reforma del Firal li ha faltat temps i això ha propiciat una participació que no va superar el 13%. De cares a la propera consulta, la de les actuacions als barris, reclamarà a l'equip de govern una sèrie de mesures per millorar la participació. Per la CUP, el 13% de la participació a consulta pel Firal no ha estat satisfactòria. Creu que més olotins haguessin anat a votar si s'hagués donat més temps, més informació al ciutadà i s'hagués fomentat molt més la participació durant el procés. La candidatura d'Unitat Popular seguirà de prop el disseny del nou procés participatiu que ha de concloure amb les actuacions d'emprendre els barris durant el 2017. Ja començar amb 150.000 euros ja no és participatiu. Tu ja dius, ep, et dono tants diners i amb tants diners fes alguna cosa. Es poden fer moltíssimes coses a nivell de barris i llavors en funció de les necessitats s'assigna una quantitat i no al revés. Per tant, d'entrada ja nosaltres ja el començaríem diferent.
A la CUP també li agradaria que la participació ciutadana prengués un paper fonamental a l'hora d'acabar d'omplir d'activitats els espais que queden a l'edifici de l'antic hospital. Al grup municipal li agrada com s'ha plantejat la remodelació de la residència de gent gran, ja que ve acompanyada de més places col·laborades amb la Generalitat, destinades als actuals usuaris. Tot i així, creu que per al futur s'hauria de tenir en compte la demanda d'algunes entitats per disposar d'espais de trobada a l'edifici. Nosaltres en el programa duíem que donaríem recolzament a les entitats que volien realment crear un centre d'entitats, un centre cívic al barri vell que no existeix, una demanda realment de la ciutadania que es va veure capada per desgast, per desídia, perquè l'Ajuntament és opac, perquè l'Ajuntament té les idees molt clares i va per una banda, i perquè bueno, la ciutadania hem d'anar per altra banda i anem esperant a veure com, què hem de fer i què passa. Per tant, amb això som molt crítics. I nosaltres continuarem, si les entitats es tornen a mobilitzar, nosaltres donarem suport a la massa popular, que digui la gent. El programa Pentàgon, la CUP s'ha alineat amb la plataforma d'afectats per la hipoteca a l'hora de demanar al govern que desplegui molt més al municipi la llei 24/2015 per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica. Amb la llei a la mà, pot, ja no dic, sí que és un punt que està congelat, que és que els posar lloguer social 3 anys als pisos que estan buits, però pot realment crear una taxa d'inspecció de pisos buits. A Olot en tenim 270 acreditats, que evidentment ja podem aconseguir la taxa d'aquests pisos buits que estan acreditats com a buits i que per tant no serveixen per res. Però és que n'hi ha 696 que són dels bancs i n'hi ha 1.372 que són buits. Realment aquí hi ha una oportunitat, fins i tot, de posar moltes coercitives, de pujar l'IBI perquè els propietaris que tenen els pisos buits, d'ampliar el parc de lloguer perquè realment amb aquests impostos podrem comprar molts més pisos i posar-los socials. Ahir a la tarda un ciclista va resultar ferit lleu en un accident a la rotonda d'encreuament de l'avinguda Antoni Gaudí i l'avinguda Santa Coloma d'Olot. Segons ha informat la policia municipal, un vehicle que es dirigia en direcció a les preses va topar accidentalment amb el ciclista que circulava per la rotonda. En l'incident va resultar ferit lleu aquest ciclista, un adolescent de 17 anys, que va ser traslladat a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Després d'atendre'l, se li va donar l'alta. Ara és moment de fer una pausa. A la tornada els informarem de dues propostes per al cap de setmana. Sabrem què es podrà veure aquest diumenge a la Fira de la Ratafia de Besalú, on no hi faltarà el tradicional concurs de ratafies casolanes. I els avancem que l'esdeveniment es podrà seguir en directe per Olot Televisió. En uns minuts també sabrem quina obra de teatre representarà els propers dies a l'Orfeó Popular Olotí. És una comèdia. De seguida els en donem els detalls. Fins ara. Ahir, coincidint amb el Dia Internacional de les Ciutats Educadores, va tenir lloc una de les trobades dels representants del Consell d'Infants d'Olot. Aquest any participen 675 alumnes en el segon any d'aquest òrgan de participació ciutadana. Els nens i nenes de 5è i 6è de primària de les escoles olotines debaten sobre la ciutat per tal d'arribar a propostes per millorar Olot. Com ens movem per Olot? Hi ha massa cotxes? La gent respecta la neteja de la ciutat? Algunes d'aquestes preguntes són les que es debaten al Consell dels Infants d'Olot. És la segona edició d'aquest organisme que vol adaptar la ciutat a les millores necessàries que detecten els seus ciutadans més joves. Es posen en comú les diferents idees recollides a les aules per fer arribar a l'Ajuntament un pla de propostes d'actuació. Que la gent es tracti més bé amb l'altra gent pel carrer. Que els joves saludin més els avis. I que els nens de tant en tant anessin a veure els seus avis, encara que siguin molt lluny. Això és el que jo faria, o que ells vinguessin. Els diners, que no es facin tantes coses noves aquí i que ho portin a unes ONGs o alguna cosa. Jo voldria que en comptes que hi haguessin tants diners, que hi hagués com si la gent
En comptes de sempre voler diners i diners, doncs que estimessin més les seves famílies. I anar recollint aquestes primeres idees que cada un dels alumnes pugui tenir en referència al tema per anar-les treballant entre tots, amb diferents sessions, i arribar a un document de consens per establir quines són les propostes definitives que el Consell dels Infants d'Olot, a través dels representants de cada classe, porten al ple de l'Ajuntament. Enguany hi ha una novetat en el funcionament del Consell. S'han potenciat les trobades de representants, amb l'objectiu de millorar la coordinació entre el que es desenvolupa a les aules i el que arriba al document final de propostes. Entre ells es puguin conèixer millor, tinguin un grup més cohesionat com a representants infantils de la nostra ciutat i, per tant, també puguin anar treballant els temes que es treballen a l'aula, treballar-los de manera més concreta en les trobades de representants i, a la vegada, tornar la informació cap als grups classe dels quals són membres i representants. Segons l'equip de govern de l'Ajuntament d'Olot, l'organisme funciona, com es constata amb el fet que ja es treballa amb el desenvolupament d'algunes de les idees que van arribar al ple municipal a través del primer Consell dels Infants. El bicicarril, que és una altra de les demandes que es venia fent, doncs això s'ha concretat amb un estudi que en aquests moments hem encarregat ja des de l'Ajuntament per fer una ampliació del bicicarril i intentar connectar des de la plaça Palau fins a les Tries, doncs amb una zona en què es pugui anar amb bicicleta sense necessitat d'haver de passar per els mateixos llocs que passen els cotxes. La sala del Turín va ser dimecres el punt de reunió dels representants de 29 classes de 5è i 6è de les escoles olotines, que suposen un total de 675 alumnes. D'aquestes trobades en sortirà un document que es portarà al ple municipal, que tindrà lloc el 3 d'abril de l'any vinent. Aquest diumenge, Besalú celebra la 24a edició de la Fira de la Ratafia. Com és tradicional, durant l'esdeveniment es durà a terme el concurs de ratafies casolanes i al migdia es donarà a conèixer el guanyador. L'esdeveniment es podrà seguir en directe per Olot Televisió. Un cop a l'any, Besalú recorda la seva llarga tradició en elaborar ratafia. Ho fa amb la celebració d'una fira dedicada a aquest licor tan característic de la Garrotxa. La Fira de la Ratafia de Besalú acull una mostra, degustació i venda dels aiguardents d'aquest tipus que es produeixen a tot Catalunya. Tots els elaboradors de ratafies de Catalunya hi podreu tastar aquestes ratafies, que són totes molt interessants, i veureu, podreu fer una ronda dels diferents estils que hi ha al país. A la fira també s'hi poden trobar productes elaborats amb ratafia i un mercat d'artesania. Un dels esdeveniments més destacats és el concurs de ratafies casolanes, on hi poden participar només veïns de Besalú. Anualment s'hi presenten unes 25 persones. El guanyador envasa 700 ampolles del licor en una edició especial que es pot degustar durant la fira de l'any següent. Un moment més emotiu i més interessant és a migdia, quan surt el jurat, que ja ha decidit a la guanyadora de la ratafia de l'any, es va a l'escenari i allà es fan dues coses. Es presenta el guanyador, es proclama el guanyador, i es presenta la ratafia guanyadora de l'any anterior que s'ha envasat a Cal Roset d'Olot. El tast de ratafies del concurs i també la fira, que es celebrarà aquest diumenge, es podrà seguir per Olot Televisió en un programa especial que començarà en directe a les 12 del migdia i continuarà després del partit de futbol de la Unió Esportiva Olot contra el Vilafranca. Es remetrà a 2:15 del vespre del mateix diumenge. De pa se n'ofereix en molts tipus de botigues, si bé és cert que el pa de més qualitat se segueix oferint en establiments de tradició. És el cas de la Fleca d'Escamps. El tractament del seu producte l'ha fet mereixedora de ser una de les parades que es poden trobar a la plaça Mercat d'Olot, que, per cert, acaba de complir 2 anys des de la seva remodelació. La Fleca d'Escamps ofereix pa i derivats 100% naturals i des de fa alguns anys 100% quilòmetre zero. Ens ho explica el seu responsable, Albert d'Escamps, entrevistat per la nostra companya Paula Núñez. Hi ha qui diu que cada cop és més complicat menjar pa com el d'abans, però avui ens hem aturat en una parada de la plaça Mercat on sí podem trobar pa del de tota la vida, Albert d'Escamps, una fleca amb molts anys d'experiència, no? Sí, això és veritat. Som de Besalú, els meus pares van obrir el negoci fa 44 anys, en fa 22 que estem a la plaça Mercat, i a partir d'aquí s'elabora el pa cada dia.
Amb producte 100% natural, no? I de proximitat. Sí, 100%. Fa 3 anys vam fer una prova de conrear el blat a Besalú. Conrear el blat a Besalú i moldre a la farina Coromines de Banyoles. I a partir d'aquí es fa un pas 100% quilòmetre zero. A més, el procés d'elaboració també és artesanal, el fas tu mateix cada dia. Com és aquest procés? El procés és que sempre ens aixequem a la matinada, tenim una cama de fermentació, el pas fermenta 18 hores la cama de fred i vol dir que l'hora de començar comencem més tard que abans començàvem. A més del pa de pagès de tota la vida, trobem que cada vegada van sortint diferents tipus de pa on també intenteu innovar, no? Sí, la gent exigeix cada vegada més, llavors en part del pa de pagès de tota la vida hi ha el pa d'espelta, el pa de blat de moro, el pa de nous amb panses, el d'olivada i altres tipus que hi ha de pa. Hem parlat molt del pa, Albert, però també feu altres productes més tirant a dolços que els feu vosaltres mateixos. En part de la coca de tota la vida, dels nens de sucre, hi ha la bolleria, que hi ha els croissants, les napolitanes, les enciamades, a part que també hi ha el brioix, els tortells i mil coses més. I a part també tenim una mica de pastisseria, que ve el meu company, que ens ajuda a fer la llava a Besalú. Doncs Albert Descamps, moltes gràcies. A la Fleca Descamps, com hem vist avui, hi podem trobar, a més de pa artesà, diferents varietats de bolleria i fins i tot una mica de pastisseria. És el que avui hem descobert al nostre espai Menja't al Mercat. Per aquest cap de setmana, llarg per alguns, que és previ al 6 de desembre, l'Orfeo Popular Olotí ha preparat l'obra de teatre que té acostumat el públic garrotxí per aquestes dates. En aquesta ocasió, Orfeo Teatre ha apostat per una comèdia, A les 20 hores futbol, de l'escriptor català Josep Maria Carandell, amb la intenció de fer passar una bona estona al públic. Es farà durant 4 dies de manera ininterrompuda des de divendres i fins dilluns. Un culer obcecat té una sola cosa al cap, l'hora en què juga el seu equip, el Barça. La seva obsessió li fa descuidar la relació amb la seva dona i un veí espavilat en voldrà treure profit. Que contenta deu estar la seva senyora. Soc solter. És que són un pèl fanàtics del Barça i que no veuen altra cosa que la pilota i que deixen de banda coses més importants i llavors em paga les conseqüències. De tenir aquestes prioritats. Aquest és el plantejament de la comèdia A les 20 hores futbol. L'obra està dirigida per Marta Puig, mestra de la comèdia. Es tracta de passar una hora i alguna cosa, rient i passant el rato i sense tenir cabòries, perquè ja n'hi ha masses, o sigui que hem decidit que aquest cop es té que riure, i es té que riure molt. En aquesta ocasió, els dos coneguts actors de l'Orfeo, Enric Masó i Miquel Bosch, se'ls ha afegit la jove Fina Carré. És la primera vegada que fa un protagonista, una protagonista, però està estupenda, està molt bé, molt bé. Violeta, A les 20 hores futbol, és una obra de teatre escrita el 1980 per Josep Maria Carandell. Fa anys es va representar a la Garrotxa. Enric Masó ja va interpretar el marit aficionat al Barça en aquella ocasió. Ara torna a posar-se a la seva pell. Ja tinc una certa edat, fa molt temps la varen fer a les preses, bueno, hi va agradar molt i bueno, l'hem recuperat. Necessitàvem una obra que no fos excessivament llarga i que no hi haguessin molts personatges i aquesta va ser la que ens va quadrar més i l'hem tirat endavant. Orfeo Teatre estrena A les 20 hores futbol aquest divendres a les 8 del vespre, com no podia ser d'una altra manera. La repetirà fins a 3 ocasions més, dissabte, diumenge i dilluns, a la mateixa hora. Les entrades es poden adquirir a la cafeteria de l'Orfeo. Aquest dijous, la revista La Comarca centra bona part de la seva atenció a la Setmana de l'Emprenedoria. Precisament, la portada la dedica als guanyadors del Premi 100% Emprenedors i a les pàgines interiors s'hi pot trobar tota la informació relacionada amb aquesta setmana motivant i que ha d'ajudar a establir i promoure el futur de les noves idees que sorgeixin a la societat garrotxina. Però a La Comarca també trobem altres temes i imatges, com les que ens proporciona la secció Pretèrits i Present, on aquest cop ens ofereixen una panoràmica del carrer Sant Rafel d'Olot. Ho trobaran tot a la revista La Comarca, ja disponible als seus quioscos.
Pel que fa a la situació meteorològica, fins dissabte es mostrarà molt estable. Cel serè, tret d'algunes boires i núvols baixos, serà la tònica tant d'avui com de demà. Les temperatures aniran a la baixa amb inversió tèrmica i algunes glaçades, mentre que les màximes pujaran lleugerament amb un ambient una mica més agradable al migdia. A continuació, els amplia aquesta informació a l'espai del temps, Roger Soler. Abans, però, nosaltres acabem l'edició d'avui resumint les notícies més destacades. Olot ha rebut aquest migdia el conseller de Justícia de la Generalitat, Carles Mundó. La visita s'emmarca en l'objectiu de conèixer de primera mà els equipaments judicials de Catalunya i compartir experiències amb els seus treballadors. L'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, ha expressat els problemes que genera la rotació del jutge titular del Tribunal Olotí. La Generalitat ha fet coincidir en una setmana la presentació dels pressupostos amb la resolució de la convocatòria de subvencions del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya. El govern atorgarà a Olot prop de 66.000 euros el 2016 i el 2017 per a despeses de manteniment d'equipaments públics. El govern municipal, però, ha fet notar la poca inversió prevista a Olot als pressupostos. El regidor de promoció, Stanis Vayreda, s'ha mostrat decepcionat perquè no s'han previst inversions per a la variant ni per a l'Escola d'Art. L'equip de govern d'Olot seguirà les recomanacions de l'Associació de Municipis per la Independència sobre el 6 de desembre, dia de la Constitució. L'alcalde i el regidor es treballaran i probablement a les 11 del matí sortiran davant de l'Ajuntament on llegiran un manifest per mostrar que el dia de la Constitució tenen poc a celebrar. Més enllà d'això, l'alcalde afirma que no vol entrar en més embolics. Coromines es remet al Parlament de Catalunya, que és qui, ha dit, marca el ritme del procés. Aquest dimecres, coincidint amb el Dia Internacional de les Ciutats Educadores, va tenir lloc una de les trobades dels representants del Consell d'Infants d'Olot. Enguany hi participen 675 alumnes en el segon any d'existència d'aquest òrgan de participació ciutadana. Els nens i nenes de 5è i 6è de primària de les escoles olotines debaten sobre la ciutat, per tal d'arribar a propostes per millorar Olot. Això és tot. Recordin que poden mantenir-se al dia de les darreres notícies de la Garrotxa a través de les xarxes socials d'Olot Televisió i a la pàgina web de la cadena. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal, com estan? Molt bon dijous. Comencem el mes de desembre i ho fem amb pocs canvis a la situació meteorològica. Amb fred matinal, observin les xemeneies funcionant a tot gas des del veïnat de poca farina, però amb estabilitat i amb cel serè, com es pot apreciar també en aquesta imatge, i sense boires o núvols baixos contundents, com a mínim avui i també durant la jornada de demà. Fotografia que ens capta amb el Cervadosa, com dèiem, des del veïnat de poca farina. Com veuen, no ens deixem cap racó, cap mil·límetre de la comarca, i som a tot arreu, i som gràcies en bona part a tots vostès. Així es despertava el dia a Mieres. Algunes boires, algo de mala visibilitat, gebrades i un grau i mig sota zero. Les glaçades es repetiran aquesta pròxima matinada, valors entre el 0 i els 3 graus sota zero, les valls i fondalades. Pel que fa a l'estat del cel, doncs repetició de la jugada. El sol continuarà sent el protagonista de la situació atmosfèrica. Divendres farà molt bon temps, farà molt de sol a tot arreu i no esperem pràcticament nuvolositat. Costarà fotografiar algun núvol, eh? Els hi diem, pràcticament no esperem cap núvol, cel totalment ras, totalment blau, bona visibilitat al migdia i a la tarda, una mica de mala visibilitat al matí amb algunes boirines, o també es pot repetir una mica de boira, una capa fina de boira, a les valls com a Mieres o a la vall de Llémena, també a la vall de Bianya, però són boires incipients, no són boires i núvols baixos, ni molt compactes, ni molt extensos, ni molt persistents. Temperatures mínimes, ja hem dit, entre 0 i els 3 graus sota 0, per exemple, Santa Pau 2 graus, pràcticament no hi glaçarà, però sí que esperem glaçades extenses i generalitzades a totes les valls i fondalades. I les màximes amb poques variacions, tampoc, entre els 14 i els 16 graus. Per tant, al migdia no farà gaire fred, ambient relativament confortable, i el fer sol donarà encara més una sensació de confort, d'ambient agradable a les hores centrals de la jornada. Farà sol, no farà gens de vent i farà molt bon temps a la resta de comarques de Girona aquest divendres, segon dia de desembre. Algunes boires, no molt gruixudes, a la plana de Vic, per tant no suficientment gruixudes com per vessar per la serra transversal, capes fines de boira en principi. El sol, com dèiem, serà protagonista i temperatures contrastades entre el dia i la nit. Mínimes de glaçades intenses, extenses, a les valls de la Cerdanya, al Ripollès, 5, 6, 7 graus sota zero. A Das, a la Cerdanya, poden arribar aquests 6 o 7 graus sota zero, causa de les altes pressions,
i temperatures màximes que podran oscil·lar entre els 12 i els 16 graus a la majoria de comarques. L'avanç de pronòstic inclou aquesta primera meitat o aquesta primera part d'aquest llarg pont per molta gent que el pugui fer tot sencer entre els dos caps de setmana. El temps es complica una mica entre diumenge i dilluns. Dissabte encara farà força bon temps. Notarem alguns núvols més que no pas avui o que no pas demà, alguns intervals més, ambient lleugerament més variable, però amb grans clarianes encara, amb boires matinals que poden reaparèixer. Diumenge la massa de núvols arriba, arriba la pertorbació, deixarà el cel tapat i podrà deixar una mica de pluja, en forma de ruixats, intermitents i inconexos. I dilluns aquesta pluja, aquests xàfecs i fins i tot de caràcter tempestuós podrien fer acte de presència i podrien ser més generalitzats, més extensos i més intensos també. I com veuen, la ratlla de les temperatures, malgrat aquesta inestabilitat, serà una massa d'aire més aviat suau. No farà fred els pròxims dies. Al contrari, pugen les temperatures nocturnes de cara al cap de setmana i de diumenge a dilluns a causa d'aquest increment notori perceptible de la nuvolositat. Sortim a l'exterior i volem gaudir a través del vol de coloms d'aquest paisatge d'ahir al matí, aquests núvols baixos que es feien veure d'aquesta manera. Observin la zona volcànica de la Garrotxa amb aquests colors de tardor, amb algo de boirina a les capes baixes, fantàstiques fotografies, com dèiem, de vol de coloms. Observin, amb els observadors ens captava aquesta imatge ahir la tarda des de la Vall d'en Bas. Alguns núvols poc importants, però com a molt deixaven l'ambient lleugerament variable. Dissabte podríem tenir alguns núvols com aquests que es veuen en el cel. Més fotografies d'ahir al migdia, les preses, encara els basalts, encara camps una mica negats de les pluges de dimarts, sobretot que van deixar 16 litres a Olot, i ambient lleugerament variable cap a la serra transversal. Així ens hem despertat a la plana de Vic, fotogràfic ens capta en Josep Maria Costa, boira, que demà també es pot repetir, fantàstica fotografia espectacular del riu Gurn, n'hem rebut moltíssimes de molta gent diferent, en aquest cas ens la capta en Cristian Sahària, i també continuem amb cursos fluvials, perquè volem que notin la comparativa de l'increment de l'aigua en els rius i rieres i pantans de les nostres comarques. Aquest és el salt del Cabrit, el 5 d'octubre, poca aigua, el 30 de novembre, presenta un aspecte claríssimament diferent, ha canviat com una mitja, i també ho ha fet el pantà de Sau, la cua posterior, 5 d'octubre, bastant sec, 30 de novembre, s'ha omplert pràcticament del tot com a mínim aquesta part posterior del pantà de Sau. Última imatge, algo de boirina, mala visibilitat, amb sol, amb lluminositat que ens capta la Carme Hom des dels aiguamolls de la Moixina. Nosaltres ens acomiadem aquí, atents a la situació meteorològica de cara als pròxims dies, els anirem informant a veure com es va succeint aquest llarg pont de la Puríssima i de la Constitució, així com també estarem molt al cas a totes les xarxes socials d'Olot Televisió. Això és tot, que acabin de passar un bon dijous i fins demà.